El Bernat no vol anar a dormir. En Bernat no vol anar a dormir. Es pensa que ja és mossegat per anar al llit tan d'hora. Demà tindràs molta sort i no et podràs llevar. Diu la mare. Sí que m'hi llevaré, jo sóc massa gran. Avui en Bernat està bestussut del compte i no hi ha manera de fer-lo creure. Au, vinga, cap al llit. No i no, abans d'anar-me a dormir m'estaré una estona al llit com feu vosaltres. Renoi, quines... El pare li deixa fer i se'n va, però com que en Bernat encara no és programa, al cap de 2 minuts ja dorm com una soca. Buf, buf! Ha sorprès el seu gos. Què fa el Bernat a aquestes hores dormint al sofà? El despertaré perquè se'n vagi al seu llit. En Barrufa, que si es diu molt en Bernat i en voler-lo despertar, prem el comandament del televisor sense adonar-se'n. Renoi, quin escàndol! I quin ensurt que té el Bernat quan s'encega el televisor i la cambra s'omple de música, de colors, d'imatge i de sorolls. Ei, crida el nen, què passa? On soc? I en Bernat de sobte es veu envoltat d'indis i cavalls i no s'ho pot creure. Indis! Són indis! La casa està plena d'indis! Crida tot estranyat. Uau! I també hi veig cavalls, cavalls de tots colors! Però el paisatge canvia ràpidament. Ara és a l'espai majestuosament flotant enmig de 2 astronautes. Oh, això m'agrada més! Sé que un astronauta a punt d'arribar a la Lluna! En Bernat creu que vola per l'espai amb el seu amic de peluix, com si fossin uns autèntics astronautes. Què veus tot això? Li diu el seu ninot. És magnífic, és genial! Tot gira al seu voltant. En Bernat aviat creu que està dalt del cel com dalt d'una muntanya. Mira, mira! Són girafes i també hi ha lleons i elefants! Què està passant? L'explicació és molt senzilla. En Barrufa, sense adonar-se, emplea els botons del comandament del televisor. I un cop un altre... Buf, buf! Rondina el seu pobre gos veient les ganyotes que fa en Bernat. I els programes van saltant. Com que el Bernat està mig adormit, creu que tot allò és de veritat. Fugim d'aquí! Crida tot estranyat de debò. Aquest dinosaure té la boca massa granda i les dents massa punxegudes. M'ha atrapat! El dinosaure m'ha atrapat! Salva'm, Barrufa, salva'm! El Bernat prova de fugir i desesperat viva força per deslliurar-se. Això que creu que és un mostre de dents llargues i punxegudes, però no l'ha atrapat cap dinosaure. S'ha enganxat el pijama del gerro del passadís, aquell que agrada tant a la mare. Quan en Bernat s'adona del que ha passat ja és massa tard. El gerro ha quedat fent bocins. El terrabastall reuneix a tota la família. M'he espantat per a no res, diu en Bernat que em fugi. Jo veig que encara soc petit i que haig d'anar a dormir d'hora, mare.